diu Charles Dickens. El conte que té com a protagonista l'avar més famós de tots els avars, el senyor Scrooge. Scrooge, Scrooge, Scrooge! Ximpleries! Aquí hi ha gent que fa feina, hi ha gent que compta diners. Per tant, no vull sentir cap més nen que canti una sola Nadala. Doncs avui farem un musical, el musical Conte de Nadal, de Charles Dickens, una versió, l'hem anomenat Un Nadal amb el senyor Scrooge, que creiem que era una proposta atractiva per poder arribar al màxim d'infants possibles, d'oferir l'oportunitat de què és cantar en una coral infantil. No? Creiem que el fet de la paciència, la constància, no? La concentració, treballar de memòria i fer-ho amb música, és l'únic cantant, és l'única manera de combinar la música amb la paraula, on fa servir l'intel·lecte, no? Però també l'emoció. I amb aquest objectiu, no? D'aconseguir que el màxim d'infants coneguin i en gaudeixin. I la millor manera és fent-ho viure. Per tant, vam fer aquesta proposta, que ha tingut molt èxit, estem molt contents de l'acceptació que ha tingut. Érem més de 30, el que passa que avui tenim baixes que hi ha gent doncs, que bueno, està malalta i no ho podrà fer, però hem estat assajant molt intensament, s'han esforçat moltíssim. Hem innovat perquè hem proposat moltes possibilitats d'assaig per això, per fer que tothom pugui trobar el seu espai per venir a l'Espinguet. I això crec que també que és el que ens ha donat aquest resultat, no? Com moltes persones doncs, ho han vingut a provar. Som molts cantant, però s'ha de sentir només una sola veu. I tant és amb la veu com amb el moviment, com amb tot. Anar tots al mateix moment. Fem una mica de veu, sí? L'Espinguet, aquest any hem celebrat els 58 anys de funcionament de la coral. L'Espinguet no és diferent a la resta de corals de Catalunya, on després de la Covid estan passant un moment molt complicat. Han de lluitar amb moltes extraescolars, i potser el fet de cantar, com que tothom pot cantar, potser no es valora o no se li dona importància. Nosaltres creiem fermament en el fet de cantar amb tot el que pot aportar, fer música i fer-ho a través de l'únic instrument que tenim i no té recanvi. Creiem que no hi ha res comparable amb això. Sí, hem de notar el ritme. Pam, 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 pam. Jo crec que el cant coral és això, és una activitat que no és només un extraescolar, sinó que també t'ensenya això, uns nivells d'integració social, de conèixer el teu company, només, vull dir, això no és només un extraescolar, jo crec que s'ha de veure això com una mena, com un aprenentatge i com una evolució, sobretot, i això és una activitat que facilita molt el creixement dels infants. El que volem, doncs, és que pugui persistir a la llengua, al memoritzar, és els motius pels quals va néixer l'Espinguet l'any 65, per poder transmetre tot aquest patrimoni de grans a petits. Si els petits ho sabien de memòria, segur que quan siguin grans ho podran transmetre. Crec que aquests objectius de l'any 65, actualment, encara potser són més necessaris que mai. Conèixer el patrimoni, cançons que si no les ensenyem nosaltres, no l'aprendran enlloc, perquè potser ningú hi creu o potser es pensa que el rossinyol ja... No està passat de moda. Cantar el rossinyol ben cantat és una de les coses més boniques que podem fer viure amb els nens. I si no ho fem des de les corals infantils, crec que no hi ha espai on poder-ho fer. Qui diu el rossinyol pot dir el que estem fent avui, que és un musical anglès que està adaptat al català, com patrimoni d'altres cultures, perquè també cantem en hebreu, cantem en anglès, cantem en francès, cantem en castellà, cantem en moltes llengües. Per tant, no és només conèixer el patrimoni propi, sinó el de tot el món. I hi ha d'haver espais com les corals infantils per poder-ho fer des de petits, perquè després també el món coral, els corals d'adults també se'n ressentiran si ja no hi ha la primera baula, no? Que és tots els infants.
Per tant, creiem en el fet de cantar i la millor manera doncs, és aportant tota l'energia i tota la força per poder transmetre. S'ha d'estar molt pendent dels nens, sobretot a vegades això, que no desviïn l'atenció, intentar com captar-los, com trobar la manera, no?, de cohesionar cant i jocs d'atenció i una mica que no estiguin allò quiets, no?, i trobar aquesta manera de com cantar i aprendre alhora, però fer-ho també com divertit, no?, que no sigui allò una cosa pesada, intentar una mica trobar cada cop noves maneres innovant, no? Jo bàsicament estic ajudant amb el moviment perquè els nens tinguin una mica més d'ocupació al cos i que estiguin més connectats amb el cos, amb els gestos, sobretot és més gestual, perquè corals tampoc no és una cosa coreogràfica ben bé, però sí que és veritat que els hi va molt bé lligar el moviment i lligar també la part teatral, les actituds, el que els hi passa, què passa al cos quan tenen por, què passa quan estan contents. A vegades és bastant lliure, no està sempre pautat. No és una coreografia, però sí que és veritat que hi ha un acting, hi ha la part d'acting de que estan explicant un conte. I ells han de tenir aquesta consciència de que estan explicant un conte. Jo amb aquesta cantata faig de pianista acompanyant, bàsicament els acompanyo amb el piano. Aquest conte de Nadal, no, de Charles Dickens, la música és molt, molt xula, és molt, molt interessant, té barreges entre clàssic i modern, i és un recorregut dins d'aquest conte explicat d'una manera molt, molt bonica musicalment. Cantata d'aquestes característiques, la dificultat és no només la part musical, sinó sobretot la posada en escena, no? Perquè si planteges el repte de que a més hi hagi la part musical i hi hagi la part escènica, tens un treball afegit, per tant, després té un valor afegit, però també a l'hora de treballar també doncs, suposa més esforç per tothom. Els que treballem amb nens sabem que la seva concentració és dura el que dura i s'ha de buscar estratègies i practicar moltes vegades i repetir moltes vegades perquè no s'avorreixin. Poques paraules més, concreció, són molt concrets els nens. A mi els nens m'han ensenyat molt de com ensenyar, perquè ells són el públic més exquisit que hi ha i l'alumne més exquisit, perquè el nen s'avorreix de seguida si no és interessant allò que està fent. Per tant, és un feedback molt, molt directe de si està funcionant o no està funcionant. És un repte molt gran treballar amb nens perquè estan molt acostumats a la immediatesa, a la reacció, això, aquest esforç cantar, cansa, fa servir tot el cos, és com si fas esport, doncs cantar no és fàcil i memoritzar és molt lent, has d'estar molta estona, repeticions, requereix un esforç molt gran, però la recompensa de quan els hi surts és immensa. Quan entro, saps, hi ha nens que em venen a abraçar i penso, ostres, sorprèn, però és perquè veuen que s'esforcen molt, però després quan ho aconsegueixen, és treballar amb nens és la millor cosa del món. I pugueu fer, per nosaltres és tot un luxe, que vaja, que no hi ha prou paraules per agrair-ho. I es cruix, digué! Aquesta obra és una cantata, és un musical que ja fa molts anys que la vam fer amb l'Espinguet, crec que l'any 96 la vam fer per primera vegada i l'hem fet potser en dues ocasions. Aquesta vegada per això ho fem diferent perquè hi posem a solistes que s'intercalaran amb el cor, també hi ha la narració i faran doncs, que
que sigui un espectacle. Ho hem fet també perquè la proposta que oferíem amb l'Espinguet, no tenim molts assajos, perquè això ho hem anat, hi ha gent que fins la darrera setmana s'ha pogut incorporar. Per tant, havíem de fer-ho d'una manera atractiva, que la lletra no fos un impediment, i la manera de fer-ho era doncs, intercalant solistes i que no el cor hagués de fer tot, que no tot recaigués sobre el cor. Jo sóc l'Scrooge, aquest conte de Nadal famós del Charles Dickens, no?, que va fer, i que amb aquest conte, en aquells moments convulsos, no?, d'aquella Anglaterra doncs, decaient, aquella pobresa que hi havia, que explotaven molt a la gent del poble, doncs va voler una miqueta doncs, crear amb un conte de Nadal aquesta barca mitjançant aquests tres esperits que se li presenten i li recorden els Nadals passats, els Nadals presents i els Nadals futurs, no? Des de la seva infantesa, quan ell, amb els Nadals passats, quan recordava doncs, els seus Nadals bonics, en família, amb balls, danses, tot allò que ell ara ja no recordava, no? Amb el present, doncs, el que era ara, que era una bar que només estava per comptar diners, no? I no fer res més, i el futur, explicant-li una mica el que li esperava si no canviava, no? I realment el conte acaba de que aquest avar, l'Scrooge, canvia, fent reflexió de tot això, i canvia i es torna una bona persona. Aquest és el meu personatge, aquest avar que canvia. Fes un esforç i obre els ulls, potser veuràs l'esperit de Nadal. Jo ja veus el meu destí. Hola, jo sóc el Jack Marley, sóc el soci de l'Scrooge. De fet, sóc un soci que ja està mort i surto com un esperit a l'obra per avisar l'Scrooge que es porti bé i que sigui una bona persona i que vegi que el Nadal és molt bonic. D'entrada és un personatge una mica així tètric, però està donant una lliçó. No pot ser, no pot ser. Poder, tal com estem vivint, els moments que vivim, no? Poder tindria que haver un altre Charles Dickens que escrivís algun altre conte, no? I que fes canviar una miqueta també aquesta societat que vivim, poder tant, que hi ha molt de bar i molt d'egoisme, no? I tot és molt materialisme, i poder ens oblidem una mica dels valors principals, no? Alguna cosa va apartar les cortines del llit. I tu qui ets? Som l'esperit dels Nadals passats. Nadals passats? Què vol dir això? Molt passats? Poc passats? T'estem parlant dels teus passats, els nostres. Ens hem basat en la partitura del musical d'una cantata del conte de Nadal de Charles Dickens, però hi hem fet canvis, hem posat una part escènica gràcies a la Maribel Martínez, que ens ha ajudat a com moure'ns per l'escenari. També hi haurà solistes, el solista principal és el principal personatge, el Mr. Scrooge, el senyor Scrooge, i serà interpretat pel Joan Parellada, i també hi ha el Jacob Marley, que és el fantasma que s'apareix amb l'Scrooge, que al final és el que el fa veure que un món diferent pot ser possible, i això anirà a càrrec de Lluís Parellada. També hi haurà una narració que també no és la pròpia de la cantata, però ens hem basat en diferents propostes que hem vist, i la narració anirà a càrrec de la Teresa Plans, i també en tindrem el piano Carla Sanz, i ens acompanyarà el clarinet també la Cristina Gomila. Per tant, estem envoltats de professionals d'un gran nivell, que crec que és el que hem d'oferir als cantaires. Creiem que els nens han de tenir les millors condicions per treballar i farem tots els esforços per fer-ho possible. Fins demà!
és molt important col·laborar amb l'Espinguet. L'Espinguet ens ha ensenyat amb tots els que hi hem passat tantes coses, ens ha ensenyat a viure, ens ha ensenyat una manera de ser. I sempre, sempre, sempre tens ben present que una mica el substracte, el primer moment que vas tindre en contacte amb estar en un grup, amb col·laborar, amb participar, amb veure que és molt important estar en una col·lectivitat, per mi va ser l'Espinguet i és molt, molt important col·laborar-hi. Crec que si ho convertim en una tradició i ho fem cada any serà millor, cada any tindrem més nens, cada any tindrem les decisions escèniques més preses amb més antelació, anirem enriquint la cosa i jo crec que això, la idea, la gràcia seria que es convertís en una tradició vilafranquina, fer aquesta actuació de Nadal. Jo crec que seria el seu. Un raig de sol despertà el senyor Scrooge. No podia creure que era viu. El que havia passat aquella nit l'havia fet canviar. Ara era una persona nova, se sentia generós, amable i amb moltes ganes de demostrar a tot el poble que estava disposat a ajudar a tothom. Ho he viscut, ho he somiat, sóc així. Sí que ho sóc, ha passat de veritat. És real, vull canviar, ho puc fer. Sí que puc, estic viu, sóc despert i el matí és ben clar. Sóc ben viu, ben despert, sóc així. Sóc el llit, quina hi és, què ha passat? No ho sé, és igual, sóc aquí. Ara ho veig tot més clar, he tornat al forat de l'aquí. El que estic més contenta i satisfeta i agraïda és a tot el suport de tothom que ha mostrat. Vam començar un curs explicant que era una etapa complexa, difícil, era un repte poder continuar l'activitat, que és l'objectiu que tenim, no només acabar aquí avui, avui comença una nova etapa. Tenim ja propostes per fer pels propers trimestres, però l'agraïment immens a tothom que des del primer moment doncs, va dir què cal per ajudar i per ser-hi, i això, vaja, el resultat musical hi serà, els nens en gaudiran, aquesta és la millor recompensa que podem tenir, i també doncs, serà una satisfacció veure després que no només ho hem gaudit nosaltres, sinó que també ho hem transmès al públic que vindrà. Tothom en té moltes ganes i això doncs, també ajuda a tirar endavant i a continuar aquesta tasca, que com dic, era un repte però també és preciosa.